No podia ser menys que nosaltres poguérem posar a disposició de la concurrència al nostre tècnic de la casa, Sergi Abril, que està calfant-nos el cap des que jo vaig entrar, que això era molt important i que la normativa n'hi havia de complir-la, i efectivament en això estem. I aquest tipus de qüestions que ara estaven debatint-se, ens les portem nosaltres debatint-les més d'un any, a banda de que contra la seva experiència de tots aquests anys que he estat en el servei. Vinga, així vos deixem ell. Molt bé, moltes gràcies a tots per haver vingut avui. I vaig a passar a presentar la meva exposició, que és en el nostre treball, i un poc, jo penso que per extensió, al final que acabem fent tots els ajuntaments en matèria de prevenció d'incendis forestals. He posat un lema que és que nosaltres al final som l'administració que custodiem i gestionem el territori per conservar un paisatge viu, dinàmic i segur. És al final el que fem, som l'administració de la gent i actuem i tenim moltes responsabilitats. Vaig a intentar ser ràpid perquè ja anem en retras. Vaig a fer dos blocs, una primera que és el paper propi dels ajuntaments, que són els primers 4 punts, que són competències, factors condicionants, funcions i reptes, i un segon bloc en el qual vaig a explicar la nostra experiència al respecte de l'aplicació de la disposició addicional sèptima de la LOTUF. Comencem amb les competències i obligacions, ja s'ha parlat molt en la jornada. Per primera tenim, així són 5 grans lleis i n'hi ha més repercussions, però al final les que ens apliquen directament és la llei de règim local. Tenim l'article 26 en el qual diu que els municipis de més de 20.000 habitants tenim una responsabilitat de serveis públics en quant a prevenció i extinció, i la llei 36 que diu que són les diputacions les que van a assumir aquestes competències per als municipis de menys de 20.000 habitants, si és que aquests no les han exercit. Després tenim la llei forestal, en la qual se'ns marca l'article 55, els plans locals de prevenció d'incendis, que són el nostre guió de treball. També tenim el pla especial enfront del risc forestal, que ens diu que tenim que fer un pla d'actuació municipal contra incendis forestals per preparar la població i les emergències respecte a la gestió d'aquest risc. Tenim també els plans tècnics de gestió forestal, tots els municipis que tinguem superfície forestal tinguin que tenir uns plans tècnics d'ordenació en els quals puguem fer gestió forestal dels nostres propietaris municipals, igual que qualsevol titular privat. I després tot el que s'obri en aquesta nova disposició addicional sèptima de la LOTUF, que és l'obligació i l'execució subsidiària de les faixes perimetrals, que ja estaven en els nostres plans locals de prevenció d'incendis forestals, però com he dit abans, a un altre nivell. Ara ja tenim una obligació fàctica i tenim que aplicar-la, i si no poden haver conseqüències i responsabilitats. Els municipis de la Comunitat Valenciana tenim prou superfície forestal, un 56% de la superfície és forestal, i d'aquest 56%, el 56% és privat i un 38% públic, i després tenim un 6% que d'origen desconegut. Això també hi ha que dir que hi ha un gran minifundisme en la gestió forestal, en les parcel·les forestals. De fet, 3/4 parts pensa que són de la titularitat privada, són minifundis, són més d'una hectàrea. Això no sabeu la complicació que dona a l'hora de gestionar autoritzacions. I després també que no hi ha una gestió forestal, o sigui, no són municipis forestals, sobretot la part litoral i perilitoral, que tenim un ús recreatiu de les muntanyes i que no fem gestió forestal en extensió. Per tant, tenim una massa forestal semisalvatge per gestionar, en altres complicacions que ara indique, que són el tema de la pressió urbanística. Resulta que hem fet un ús recreatiu de la muntanya, l'hem vist com un lloc idíl·lic per viure, hem fet una gran pressió urbanística, han proliferat moltíssimes urbanitzacions i nuclis urbanitzats en sòl forestal sense pensar en les conseqüències, i és que hem desenvolupat una gran àrea d'interfície urbano-forestal que hi ha que gestionar. Ara tenim que preparar a aquestes urbanitzacions, aquests nuclis habitats, a poder enfrontar el risc del qual ara ja tenim unes responsabilitats directes de la LOTUF. I també hi ha un altre factor en els nostres territoris, i és que el paisatge agroforestal dels nostres termes, l'ecosistema forestal ha conviscut sempre en els cultius agrícoles, tenim moltíssim camp al voltant de l'orla de molts enclaus, molta superfície d'interfície agrícola forestal, que això és un espai d'oportunitat, però que en la situació actual de crisi agrícola s'està convertint en un problema.
tenim totes les orles agrícoles al voltant del sòl forestal estan abandonant-se per falta de rendibilitat i allò que era una oportunitat en aquests moments és un problema agravant a la nostra situació. Aleshores, això a nivell de territori tenim aquestes problemàtiques de gestió. I a partir d'ací anem a desenvolupar totes les funcions que nosaltres, els ajuntaments, solem donar. Treballem d'una forma transversal a tot l'Ajuntament. El que s'encarrega de la prevenció i la gestió de les emergències per incendis forestals no sols toca medi ambient, toca urbanisme, toca agricultura, toca usos, tradicions, festes, perquè tenim prou implicacions, més que res degut al risc que tenim en l'actualitat. Aleshores tenim per una banda la planificació, després la gestió dels usos, la coordinació d'emergències, la vigilància preventiva, la creació i el manteniment de les infraestructures de prevenció que venen derivades de l'aplicació del Pla Local de Prevenció i la informació i la sensibilització a la ciutadania. Aleshores, a nivell de planificació, nosaltres estem encarregats de dissenyar, d'aprovar, homologar tots els plans locals de prevenció, els plans d'actuació municipal contra incendis forestals, plans locals de cremes, instruments tècnics, i d'ahir hi ha una sèrie d'obligacions que tenim que anar executant en uns cronogrames i uns pressupostos que nosaltres ens comprometem en el moment de l'aprovació. O sigui que és com un ordre, cuidao no que planifiqueu, que després hi ha que executar-ho. Per una altra part, tenim la gestió dels usos del territori, és l'aplicació d'ordenances aplicades a el que és la gestió forestal o el que és la gestió del risc d'incendis forestals. Nosaltres tenim una ordenança d'autoprotecció d'urbanitzacions que aprovarem després del Covid. També tenim el nostre pla local de cremes, com tots els municipis, en el qual estem gestionant també el risc d'incendi forestal en funció del nostre territori, de les tradicions i dels mètodes culturals dels nostres agricultors. També intentem promoure altres dinàmiques en la gestió dels usos com la ramaderia extensiva o altres pràctiques que puguen afavorir el que és la gestió forestal. Treballem en tot el tema de coordinació d'emergències, som un poc l'engranatge a nivell de la societat en les emergències, estem sempre com a assessor del que és l'equip de recolzament d'alcaldia, del que seria el nostre CECOPAL, i ens encarreguem de mantenir vives les aliances entre els diferents agents locals de prevenció i extinció d'incendis, seguretat, bombers, també els nostres col·lectius de voluntaris, tant des de prevenció com des d'extinció, Creu Roja, Protecció Civil, mantenim els directoris vius, mantenim els seus recursos, intentem habilitar tots els protocols d'evacuació de les urbanitzacions i sobretot també aplicar-les, perquè hi ha que aplicar-les, fem simulacres en la medida de les nostres possibilitats en les diferents urbanitzacions perquè la gent sàpiga comportar-se quan hi hagi un incendi. També tinguem una línia de vigilància preventiva, ens encarreguem de promoure els voluntariats, ens encarreguem de coordinar a tots els nostres dispositius en cas de preemergència per risc extrem d'incendi forestal, habilitant els comunicats en ràdios, bandos que fem, també fem les rutes en la policia local, parlem en la nacional, en els bombers per a veure quines llocs van atendre en vigilància. En els municipis del voltant també establim convenis de participació dels nostres recursos per tal de ser més efectius i intentar cobrir tota la superfície del nostre territori i dels limítrofs. També innovem en el tema de prevenció, hem instal·lat sensors de monitorització ambiental en diferents punts, també tenim el tema d'estacions meteorològiques en diferents punts del terme, càmeres de vigilància contra incendis, una bateria de solucions que ajuden a lo que és la prevenció i sobretot atendre d'una forma primerenca qualsevol conat d'incendi. I els nostres voluntaris estem damunt d'ells, estem finançant-los, establint convenis de col·laboració i intentem que el teixit associatiu en aquest àmbit es mantinga viu i perdure i que puga desempenyar la funció que ells fan de forma altruista. A nivell de prevenció d'incendis forestals, gràcies a les ajudes del Fons Forestal de la Generalitat Valenciana, Diputació de València és un gran valor d'oxigen i pressupost propi, intentem anar executant tot allò en el qual tinguem competències directes i té un caràcter micro en el nostre territori, com són les àrees estratègiques de gestió, com són les faixes auxiliars als camins d'accés a les urbanitzacions, com puguen ser pistes que unisquen dos nuclis habitats o tallafocs de xicotet entitat que puguen
que gràcies també a la participació dels bombers, en els quals ens coordinem per a fer molta tasca també, que tinc uns tallafocs més que no siguin com els que fa Generalitat, que són de demarcació, sinó són algo més locals. I hem intentat també alguna vegada fer faixes perimetrals en les zones en les quals teníem propietats municipals, però la pràctica ens ha dit que no podem anar per ahí i no són efectives perquè acabem fent com diferents tramos i no té una efectivitat. Aleshores, és un tema que ara després parlarem més en detall. També gràcies a les brigades que així tenim present, els programes de treball, de Merge o de Labora, intentem, i també una briga pròpia, intentem mantenir les nostres infraestructures en prevenció, mantenir-les al dia en la medida dels nostres recursos, se va fent feina, al final les zones més emblemàtiques i més perilloses sí que les podem anar mantenint. I també el tema de la informació i la sensibilització. Organitzem campanyes informatives per avisar del risc d'incendi tots els dies en les xarxes socials, campanyes específiques a les urbanitzacions, als agricultors, als visitants dels parcs naturals, a les urbanitzacions, fem difusió de quines són les normes del Pla Local de Cremes, vigilem que el Pla Local de Cremes es complisca en els nostres atges rurals i també hem fet, nosaltres en el CIRA, ja venia d'abans d'estar jo, una oficina d'assessorament per a la gent que viu en urbanitzacions. Qualsevol dubte que tinguen en quant a la seva autoprotecció intentem donar servei i assessorament per a que puguen executar-ho. Recentment, en l'aplicació de l'Alotub, hem encetat una campanya d'informacions i xerrades informatives en les quals estem explicant a la població afectada tots els procediments als quals estan obligats, quins són els plaços, d'on ve tot i com tenen que aplicar-lo. Aleshores, aquesta tasca és important per a que la gent siga corresponsable en les seues obligacions. Vaig molt ràpid perquè anàvem pillats, aleshores voldria que Marta també exposi i per això. Aleshores, en quant a reptes de futur, de la nostra gestió, l'experiència ens diu que hi ha que generalitzar i donar-li més entitat als temes de les pràctiques de prevenció d'incendis forestals a nivell de que hi ha que corresponsabilitzar a tota la gent, no sols és un tema d'administracions, tots tenim certa responsabilitat. Qualsevol té una propietat en un entorn forestal, qualsevol tenim uns comportaments en una parcel·la agrícola, tots tenim que responsabilitzar-nos, no és una cosa sols de l'alcalde, com dia Ferran. Aleshores, és important perquè tenim molt de treball que fer i si no ens fem corresponsables no arribarem a temps. I qualsevol dia ens pillarà el foc i ja serà massa tard. També, això, hi ha que executar els plans locals de prevenció d'incendis forestals. Per a que se feu una idea, nosaltres en 15 anys hem d'executar 6 milions d'euros, una locura, no sabrem com ho fem, perquè les línies de finançament que tenim actuals són benvingudes, però fa falta molt més si realment volem complir-lo. Per això hi ha que explorar fórmules de finançament per a dur a terme aquestes accions, com el que és la responsabilitat social corporativa, o taxes per el cobrament als visitants o a la gent que es beneficia dels mons d'ací del CIRA, comunitats de regants que tinguen aigua gràcies a la muntanya. Hauríem de veure si se pot fer algun tipus de taxa per poder finançar aquest tipus de manteniment de lo que és la muntanya. També el gran pastel al qual anem a entrar, que són executar subsidiàriament o forçosament les infraestructures de prevenció dels habitatges de les urbanitzacions i els nuclis habitats. També tenim un paper fonamental en donar serveis alternatius a la crema agrícola. No està sols prohibir-ho, hem tingut moltíssimes queixes, nosaltres i qualsevol municipi, que jo entenc que el risc era el que era, però l'agricultor s'ha vist molt desassistit i els ajuntaments tenim un paper fonamental en veure quines línies de subvenció podem donar a l'agricultor, parlar amb les cooperatives, intentar finançar aquesta gestió. Hem de veure fórmules per a mantenir el mosaic agrícola forestal en un bon estat, hi ha que veure com fem que l'agricultura local, sobretot la que està afectada per les valls de les muntanyes, tinga un complement de renda al seu producte per tal que aquests llauradors puguen dignament defendre la seva activitat i, per tant, ells oferir-nos el seu servei de manteniment del paisatge. Considero que la simplificació administrativa també és molt important. El nou reglament forestal ha avançat molt en això, però ara tenim
l'altra gran caixa de Pandora, que són les propietats privades en les faixes perimetrals. A veure si se pot homologar algun tipus d'edicte que ja s'està estudiant per part de Diputació, veurem què podem fer per tal d'alleugerar aquest tràmit de notificació a cada particular, perquè pensem que això és un tema d'interès general i que s'ha d'executar per raons d'emergència. I després també, igual que està aplicant la Diputació i també municipis com Serra, a banda que no la biomassa forestal i agrícola que tenim i tenim que restar siga un problema, sinó que siga una oportunitat, hi ha que veure sistemes de circularitat de la biomassa agrícola i forestal, veure com podem aprofitar tota aquesta matèria per fer aquesta transició energètica a la qual també tenim que complir de cara al 2030. He anat ràpid. En quant a nosaltres, ara anem a fer una proposta de lo que és el nostre procediment d'aplicació de la disposició addicional sèptima de la LOTUP. Nosaltres l'any passat, en novembre de l'any passat, aprovarem la cartografia per al plenari, segons la instrucció tècnica, l'enviarem, i a partir d'ahí començava a córrer el període d'exposició, d'execució per part voluntària per part dels subjectes obligats, i passa que ningú ho executa. Farem la comunicació en el BOP, ho pensarem tot, farem la notificació, ho diguem per premsa, vam fer tots els tràmits oportuns per arribar al màxim temps possible, però clar, era algo nou, crec que fórem dels primers i la gent no va pillar el missatge. Aleshores, nosaltres paral·lelament vam encetar una línia que va ser adelantar-nos al pròxim pas, que va ser la redacció d'un projecte executiu de totes les faixes perimetrals de les urbanitzacions i nuclis habitats que estaven dins del nostre Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestals. Aquí teniu sols la part del Cira, la part de la Garrofera no està, perquè no me cabia, i després també tenim així, és la cartografia, i després, com vegeu, el Cira està plena de taques grogues, perquè el Cira és particular, té una pressió urbanística brutal sobre el terme, i tenim una problemàtica derivada, que és la que anem a tractar ara, en aquesta disposició addicional en quant a seguretat d'incendis. La nostra aprovació per el BOP, i també ho pensarem en el tauler d'anuncis, i així un poc el projecte que farem per a totes les urbanitzacions, vam fer un projecte executiu per a que tots els que vulgueren executar les faixes ho tingueren fàcil i aquest pas el pogueren ahorrar. Vam fer un projecte molt detallat, quantificat per models de combustible, vam medir totes les faixes segons la instrucció tècnica de silvicultura, i és un projecte molt detallat, molt costós i que ens va servir també per a saber què pot valdre cada faixa perimetral, que després us contaré. Passaren els 6 mesos, ningú va fer res. Aleshores vam obrir la part de l'ordre d'execució forçosa. Vam publicar en març de l'any passat, en maig, perdó, aquesta ordre d'execució global a totes les urbanitzacions i subjectes obligats, ho vam publicar al BOP, estan corregint ara els 6 mesos, i vam fer reunions informatives a tots els afectats, hem fet diverses, continuarem fent-ne, per tal de dir-los el que han de fer i com ho han de fer. Ja estaven avisats, però els reavisem. Me consta que ningú està fent massa. Aleshores, anem al següent pas. El següent pas és l'execució forçosa, l'execució subsidiària que anem a fer els ajuntaments a partir de gener de l'any que ve. Sabem qui són els subjectes obligats, això és una cosa que, com diu Mario, hem tingut que portar a urbanisme i dir-me qui és titular de cada cosa, perquè en algunes estava clar que nosaltres, en altres no, cada ajuntament tindrà les seves particularitats. Després, les actuacions tenim clares quines són, volem que la gent se netegi les parcel·les, ahir no anem a entrar, jo no vaig entrar a casa de ningú a dir-li tal, tenen l'obligació, però jo subsidiàriament això ho executaré després de fer les faixes perimetrals i les infraestructures col·lectives que pense que són les que tenen molta més complicació. I encara que paral·lelament avisarem i si cal sancionar algú perquè el cas siga flagrant el sancionarem. Aleshores, a veure, estàs així? Nosaltres sí que tenim un cost estimat de lo que valen les faixes perimetrals per cada metre quadrat de parcel·la protegida, de parcel·la en vivenda. Aleshores, nosaltres teníem una relació de nuclis habitats i d'urbanitzacions al Pla Local de Prevenció, n'hi ha més perquè s'ha anat proliferant això i no hem pogut contemplar-les en aquest projecte.
i tenim la idea de que per una mitja varia molt en funció d'unes i altres, però tenim que per cada parcel·la urbana o urbanitzada amb habitatge que s'ha de protegir, els costos modulars són estos, o sigui que cada un ho té fàcil, agarra la seva parcel·la, multiplica la superfície per el cost que li dona i sap el que té que pagar. Aleshores, això és un treball que ens va servir molt per a licitar les obres i per a demanar els diners a la gent. Aplicarem això en el registre de cadastre i de tributari i directament aplicarem tots els ràtios i tots els preus a cada un. I després, exacte, a partir de l'1 de gener començarem a licitar, a començar els procediments de licitació de les diferents faixes en funció d'uns criteris que és on el tècnic municipal s'ha de mullar, que és un informe un poc particular perquè realment perquè jo primero i tu segundo, pues en funció de la naturalesa urbanística del sòl protegit, pensem que primer serà el que és urbà i després el que no és urbà, perquè per algú és urbà i està pagant una contribució més elevada. Després també de la quantitat de població que visga dins d'aquest nucli habitat i després també en funció de la perillositat del risc d'incendi forestal que ens el dona un poc el projecte que havíem redactat. Farem una relació i anirem executant uno, després l'altre, després l'altre, després l'altre. El procediment està tot parlat en els tècnics d'urbanisme. Nosaltres hem pensat en primer això, primer farem una inspecció de la urbanització, si l'inspector ens diu que no està executat, començarem el procediment. Farem primer un acord d'execució subsidiària que s'haurà d'aprovar pel plenari, publicarem l'edicte, començarem a posar en marxa tot el sistema de tresoreria del nostre Ajuntament per a cobrar en un període voluntari totes les taxes, però això no farà que jo m'esperi que cobrar a executar. Jo ja tinc un sistema de cobrament en marxa i el que hi haurà que planificar en els pròxims pressupostos és els diners que hi ha que posar per a poder anar executant a costa dels obligats. I això pareix un tema relativament senzill, però realment això va ser que serà una càrrega a l'Ajuntament molt forta en quant a treball. Ara estic jo, estem duent a mitges en una abogada d'urbanisme, però ara quan tinguem que entrar a les propietats privades, que tenen que veure lo de les indemnitzacions, que això és un pastel que ja veurem com atenem, també tindrem que pensar en posar un administratiu o dos per anar fent notificacions, enviant i moguent històries. Estem pensant en també un tag específic per a resoldre tots els conflictes que ens van a vindre en propietat i a nivell tècnic tot el que és l'execució subsidiària i tal se podrà suplir per un servidor, però fa falta un equip, hi ha que planificar bé aquestes accions. El CIRA se ho està plantejant, el CIRA sé que va fer per fer l'esforç i per posar-ho en marxa, però el CIRA és un ajuntament de 48.000 habitants. Corbera, Llaurí, Favara, i si no ho fan, a mi vull dir que la prevenció no és una qüestió municipal, és una qüestió, en el nostre cas, és una qüestió de massís. En realitat hauríem de pensar en estructures supramunicipals i oficines supramunicipals que donaran aquest servei i harmonitzar-lo, perquè també pense que aquesta és la nostra interpretació de la llei, però que si cada ajuntament interpreta la llei d'una forma diferent, això l'únic que va fer és en ralentir el que és el procediment d'aplicació d'algo tan urgent. No es tracta de responsabilitats, es tracta d'executar unes faixes que clamen al cel que és urgent, que ja estiguen en marxa. Aleshores, he sigut ràpid, tenia moltes més coses que dir, però volia ajustar-me en temps per a que Marta poguera desenvolupar la seva... Moltes gràcies.